Bona nit a tothom. Benvinguts al Museu d'Arqueologia. Això que dic en cada sessió, però és protocolari dir-ho i cal dir-ho. Avui tancaríem el cicle aquest de missions arqueològiques catalanes a Amèrica, que evidentment no hi són totes, però sí una mica les més ressenyables, i ho faríem en la conferència Indígenes de la Costa Noroest d'Amèrica, societats caçadores recol·lectores complexes. El conferenciant és el doctor Jordi Estévez. El doctor Jordi Estévez també catedràtic de prehistòria i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. També és el director del Laboratori d'Arqueociologia de la mateixa universitat i membre del grup de recerca AGREST, que seria Arqueologia de la Gestió dels Recursos i del Territori. Jo dues ressenyes que crec que també són importants de fer-li, això també vol dir que és que ja té uns quants anys, i és que el Jordi és l'introductor, diguem, en el nostre país de l'arqueociologia. No? Per tant, jo crec que això és una aportació important, diguem, en la nostra ciència. I després també, juntament amb la doctora Assumpció Vila, que la tenim aquí, són els iniciadors de la tendència d'endoarqueologia al nostre país, també una mica, suposo, seguint l'estel del BIMFOR i de tota, diguem, aquesta tendència nord-americana o d'Estats Units, no? Per tant, són dues aportacions que deixaran, diguem, en la ciència arqueològica realment ressenyables. A banda d'això i de tota la seva recerca en els inicis i molt especialitzada també en el món del paleolític, no? És també autor i coordinador de nombrosos articles i a mi m'agradaria ressenyar una sèrie de publicacions de llibres, concretament la història de la investigació sobre el paleolític en la península ibèrica, publicat el 2006, Etnoarqueozoología de aves, el ejemplo del extremo sur americano, 2004, Catástrofes en prehistoria, 2005, y La excepción y la norma, las sociedades indígenas de la costa noroeste de Norteamérica desde la arqueología, 2010. A part, hi ha multitud de referències, d'articles, etc., però que ens els deixem, i a mi ja m'agradaria, ja que me l'has passat ara, feu-vos també la presentació del llibre que acaben de publicar, que és la reproducció en la prehistòria, no? Que el fa també la doctora Assumpció Vila, ell mateix, i la Francesca Lugi i en Jordi Grau, no? Sí. Els autors. Jo l'he tingut avui a les mans, però estic segur que serà una publicació realment interessant, no? I suposo que recomanable la lectura per tots. Jo, per la meva banda, jo crec que l'interessant en aquests casos és sentir el conferenciant, per tant, passaria la paraula al doctor Jordi Estévez. Jordi, com vulguis. Un moment. És que havien apagat això. És el que fa l'estream. Mentre es posa en marxa l'aparell, agrair-te, Manel Rueda, aquesta invitació, aquest cicle de conferències que em sembla que ha sigut molt interessant i ha estat un èxit i ha estat un plaer acompanyar-vos aquí i gràcies a la gent que assisteix avui en aquesta conferència. Espero no avorrir-vos i que trobeu la meva exposició engrescadora i interessant. Indígenes de la costa noroest d'Amèrica. Fins ara en el cicle ens hem centrat en el món americà de parla espanyola i ara farem un salt, però és un salt que no és tan enllà. Per què aquest tema? Nosaltres, com ja es va explicar en alguna altra conferència anterior, havíem estat durant molts anys excavant a Terra del Foc les societats caçadores recol·lectores de Terra del Foc, que tenien la reputació en la bibliografia antropològica i etnogràfica de ser les més senzilles del món mundial i que eren l'exemple de les societats que Darwin agafava com el pas intermig entre l'animalitat i la humanitat.
però hi ha unes altres societats, aquestes societats de la costa nord-oest, que tenen la reputació de ser exactament el contrari. Tenen la reputació de ser les societats caçadores-recol·lectores de les més complexes, no, les més complexes en quant a la seva organització social, i per tant era un tema interessant. Teníem en un extrem d'Amèrica les més senzilles, l'altre extrem d'Amèrica les més complexes, en un ambient que, com veieu, surt i not molt, molt semblant o extraordinàriament semblant. Aleshores, aquesta era una de les qüestions, una de les intrigues, perquè realment es pot comparar, no es pot comparar, podem generalitzar la gent caçadora-recol·lectora segons la del sud o seran les del nord. Aquest és el que ens va portar a Vancouver, el centre, diguéssim, de la població actual de la costa nord-oest del Canadà, justament per veure si estem parlant, com el títol del llibre que vam editar, d'una excepció de la norma de lo que són la gent caçadora-recol·lectora, si és un particularisme excepcional, si és un cas estrany o si es pot encabir en l'evolucionisme, una explicació evolucionista lineal normal. Parlaré primer, sobretot per posar-nos al mateix nivell, equalitzar una mica els coneixements, de quin era l'estat de la informació que teníem abans d'anar-hi. Bàsicament, quina era la imatge etnogràfica o quina és la imatge etnogràfica que s'ha estat edificant, construint durant la història. I per això seguirem una mica la mateixa pauta, vull dir, del que vam fer a la Terra del Foc. Ens interessava conèixer els primers contactes, aquells contactes dels europeus, les descripcions aquestes primeres, on la gent no estava, la gent indígena, no estava massa transformada per aquest mateix impacte. I després seguirem les descripcions etnogràfiques més, diríem, científiques, modernes, de quan l'antropologia ja es comença a desenvolupar. Després d'això explicarem una mica quina és la imatge arqueològica, què és el que s'havia fet en arqueologia allà, i finalment passaré a explicar què és el que vam fer nosaltres. 1614, no cal explicar aquesta imatge, i la gent pot pensar i què fa aquesta imatge aquí. Té relació aquesta imatge. Nosaltres no érem els primers catalans que vam aterrar a la costa nord-est. Per què dic això? Perquè després d'uns primers contactes en què els russos comencen a explorar l'estret de Bering, en el 1700 hi havia hagut episodis esporàdics, alguna notícia d'algun galeó que s'havia estavellat contra aquestes costes, però és a partir de 1700 que els russos comencen a explorar l'estret de Bering i comencen a baixar des d'Alaska cap al sud. I, òbviament, al baixar i fer els seus reports que feien des dels capitans de barco i les expedicions, es comença a conèixer aquest extrem nord. Després, els francesos, que en aquest segle estan molt actius, recordem el rei Sol, tota aquesta història, envien també expedicions, i una d'aquestes expedicions és la de Louis Bougainville, que contacta amb els natius, fa alguns dibuixos dels natius, i dona informacions que aprofitarà el capità Cook, el famós capità Cook, per veure que allò podia ser un element d'un bon negoci, perquè hi havia una demanda molt forta de pells fines a Xina, i hi havia una demanda molt important de porcelana Xina a Europa, i el capità Cook va veure que això podia ser un bon profit, una bona empresa. Immediatament els espanyols que estaven a Mèxic, al nord de Mèxic, que havien arribat, diguéssim, fins allà al nord de Mèxic, comencen també a llançar les expedicions i comencen a explorar això. He posat en vermell una fita important, una epidèmia de sarampió que delma la població indígena. I això, fixeu-vos, abans de que hi hagués cap establiment fixo europeu en la zona. És a dir, les malalties europees arriben a Amèrica abans que els propis colonitzadors o que la pròpia gent. Va més ràpida la malaltia i, per tant, la primera gent que arriba pràcticament ja veu una societat que ha estat modificada.
Finalment, en el 78, el capitán Cook entra amb dos barcos en una bahia, que és la bahia de Nootka, a la illa de Vancouver, i entra en contacte, desembarca, els altres no havien desembarcat del tot, aquest desembarca i comença a fer un report més important, comença a veure quin pot ser el negoci que es podia fer, fan uns preciosos dibuixos del que estan veient, unes cases de fusta importants, uns pobles importants, fan retratos de la gent d'allà, retratos més acurats dels personatges d'allà, i aquest començament de rivalitat, aquesta interferència, de seguida crida l'atenció als espanyols des de Mèxic, que envien expedicions. En una d'aquestes expedicions, un tal Esteban Martínez porta gent i veuen que els russos efectivament estan intentant colonitzar i volen col·locar una colònia en l'illa de Vancouver. Dona l'alarma i immediatament l'any següent envien una expedició. I aquí és on trobem una mica la conseqüència d'aquest 1714. Els catalans, com sabeu, les estaven passant magres des del decret de Nova Planta, però els havien deixat que anessin a provar fortuna a Amèrica, cosa que abans no es podia. I una d'aquestes gents que s'havien enrolat com a voluntaris, bueno, com a milícia voluntària, entre cometes, en l'exèrcit espanyol, òbviament l'enviaven a l'últim extrem de l'imperi espanyol, i l'últim extrem de l'imperi espanyol era al nord de Mèxic, i ja que estaven allà, doncs són la gent que envien per establir el primer fort, el primer establiment europeu a la costa del Pacífic del Canadà. Estableixen el fort de Sant Miquel de Nootka, que està sota el comandament d'un català de Tortosa, el Pere Alberni. Aquest establiment, com veieu, té cases, té una fortificació, té canons, i intenten aturar els aterratges dels comerciants de Boston, dels aterratges dels portuguesos, o sigui, intenten posar ordre i la frontera i establir el domini espanyol. Aquesta és la aquarel·la que havia fet el Weber de l'expedició del capitán Cook, de la casa d'un cabdill d'aquest fort, d'aquest lloc, d'aquesta badia de Nootka, i aquesta imatge és modificada aquí pel mateix retrat, uns anys després, ja quan arriben els espanyols, quan s'han aposentat els espanyols. Aquest és un dibuix fet de l'expedició espanyola, i si us hi fixeu bé, tenim aquí tres personatges amb barretina. Sí, eren tres catalans, aquests voluntaris de la Companyia Franca de Catalunya, que havien anat a per allà i que són els que s'estableixen i passen anys en contacte, amb el primer contacte amb els indígenes. Allà estableixen cases permanents, allà estableixen un poblat, entren en relacions una mica de tot, amistoses, a vegades tibants, amb els indígenes, estableixen horts per autoabastir-se i ensenyen als indígenes els conreus espanyols, els hi passen els porquets, tot el que havien portat, i diguéssim, seria aquesta la història del primer contacte dels europeus residents a la illa de Vancouver, els catalans que ens van precedir a nosaltres històricament en l'interès per estar allà i per estudiar amb els indígenes de la costa nord-est. Les expedicions espanyoles continuen i el primer retrat o el primer registre més aprofundit l'escriu el José Mariano Mociño, que és un relat molt, molt acurat de què és el que estava veient, la descripció de les societats que ell havia vist. Què és el que retraten? Retraten realment el que els impacta més, òbviament, però són uns escrits molt detallats, són uns escrits i amb molta perspicàcia i amb molta astúcia retraten coses molt interessants. Per exemple, diuen que hi ha una unitat ambiental i cultural, que hi ha jerarquies, que hi ha caps, nobles, comuns i esclaus,
però també s'apercebeixen que malgrat aquesta uniformitat hi ha també diferències regionals, idiomes regionals, i hi ha algunes diferències, com veieu aquí, hi ha diferents vestits o decoracions dels caps de diferents zones. També, òbviament, els hi sobta que hi hagin poblats tan, tan grans i que semblin poblats força estables amb molta gent, amb milers de persones vivint. Òbviament estan preocupats perquè són gent que descriuen com bel·licosa, guerrers experimentats que porten aquestes armadures de fusta, però que tenen una activitat bèl·lica important i que a vegades posen en perill els propis expedicionaris, que en principi no volen massa atacar per no suscitar reaccions més potents. Parlen de fortificacions, de l'existència de fortificacions, i parlen d'una cosa molt interessant, que ens interessa molt, que és la infravaloració de les dones en aquestes societats. Els hi sobta que regalin nenes, els hi sobta també que hi hagi una diferència tan important en la consideració entre homes i dones, i que finalment les dones realment tinguin molt menys valor en aquestes societats que els homes. I això, penseu que és la gent que descriu això no és que visquessin en un món igualitari entre homes i dones, eren gent que venia de les colònies espanyoles, que venien de Mèxic, on el masclisme no devia estar absent tampoc. Aleshores, això els hi sobta bastant. Els hi sobta, bueno, evidentment, la poligàmia, el fet de que les dones siguin moneda de canvi i per tant tinguin un preu elevat i que només els caciques o determinats caciques puguin tenir accés a aquesta poligàmia. I una cosa que evidentment ha de sobtar, com no, és que les dones, quan arriben a la majoria d'edat, els hi col·loquen un bezote, que és aquesta peça, en el llavi, que a vegades realment els incomodava de tal manera que no podien menjar còmodament els aliments. Això, òbviament, els hi sobta bastant. Aquí teniu una imatge d'una d'aquestes màscares amb bezote. I, com no, els hi sobta el fet de que hi hagin esclaves i que els hi ofereixin als mariners esclaves a canvi d'objectes, a canvi de determinats favors, i fins i tot en algun moment descriuen que hi ha aquesta discriminació de les dones arriba fins al més enllà, és a dir, que els homes tenien, després de la mort, un tracte diferencial del de les dones. Òbviament l'economia els importa molt, què poden treure de profit, què hi ha de profit en aquesta zona, i veuen els salmons, veuen la gran importància que té la pesca, la gran abundància de peix que hi ha en la zona, i els hi sobta que vagin a la cacera de la balena amb unes embarcacions, amb unes canoes tan aparentment fràgils. Aquí teniu un barret amb el dibuix de la cacera de balenes, és un barret del jefe Maquina, del jefe d'aquest poblat on havien aterrat. Veuen que aquests indígenes coneixen el coure, és a dir, no els és estrany la utilització del metall, i també veuen molt ràpidament que aprofiten qualsevol ocasió per obtenir elements de ferro dels europeus, ganivets, claus i, òbviament, armes de foc, amb les quals molt ràpidament la gent que està en contacte amb els europeus i que obtenen armes de foc tenen un avantatge sobre els poblats veïns, i en alguns casos això té una gran transcendència perquè arriben a exterminar uns grups a uns altres. Parlen de l'extrema mobilitat en canoes, com aquesta gent es mou amunt i avall amb canoes, i com inclús fins i tot arriben a transportar les pròpies cases amb les canoes. Desmunten les cases i construeixen una mena de catamarà amb les fustes de les cases per remuntar les cases a un altre indret. Veuen com aprofiten el llop marí i la llúdriga pels seus intercanvis, i fan tota una mena de recull de tots els costums que els havia xocat més. També entre aquests costums que morbosament els guida l'atenció hi ha el tema del canibalisme.
el tema del canibalisme, que alguns, com el capità Galiano, diu que l'ha vist, que, i altres que ho neguen. És un cas ben interessant de poder avaluar si sí o si no, si era només una qüestió de sacrificis d'esclaus i que després són sotmesos a un determinat ritual. També a favor del canibalisme diríem que hi ha el tema de que els espanyols no podien comerciar, no podien establir relacions de pau amb societats que consideressin o que fossin caníbals, perquè era contra natura, contra església, etc, etc. Llavors tenien també interès en que això passés, si existís, que passés desapercebut per poder justament establir aquest tipus de relacions amb les societats indígenes. Els hi sobten els tòtems, aquests tòtems que hem vist en totes les pel·lícules d'índios, però que els únics tòtems autèntics són els que troben els espanyols en la costa nord-oest, tot i que en principi, més que tòtems, el que troben i el que descriuen són monuments funeraris. Sí, aquestes estàtues el que contenen són les caixes amb les restes d'un difunt, d'un cacic important. Aleshores, fins i tot un es pregunten si els tòtems que coneixem nosaltres no són una conseqüència d'una reacció davant del comerç europeu. Quan un poblat tenia molts tòtems, cridava l'atenció, era una mena d'anunci de que aquell poblat era important i que podien establir un bon comerç amb els europeus. Però ells sí que retraten de moment aquest tipus d'elements que sobretot en les Isles Carlota segurament eren els tòtems que després s'han popularitzat. Parlen i intenten, i això és ben interessant, no només descriure sinó donar una mena d'explicació de per què, com han arribat aquestes societats a ser com són. Per una banda, veuen que la pesca, clar, els espanyols, això de la pesca, potser els bascos sí, però la resta dels espanyols no estan massa familiaritzats amb la pesca i els hi sembla que és una activitat no massa gloriosa i massa subordinada i pensen que la pesca és el que ha fet que aquesta gent sigui primitiva i que la precarietat de la pesca hagi fet que s'agrupessin o es distribuïssin, es repartissin en tribus, però també veuen la pesca de la balena i això ja és una altra qüestió. I diuen probablement la pesca de la balena i també la rivalitat i la guerra que força aquesta gent a organitzar-se millor, a triar guerrers que puguin dirigir aquestes empreses de guerra, ha forçat a una organització que els espanyols consideraven superior, que no pas l'activitat o l'organització que ells associarien a gent caçadora, recol·lectora, diguéssim, més, entre cometes, senzilla, com, per exemple, jo sé, els apatxes amb els que els espanyols de Mèxic estaven en lluites en aquells moments. També fan una reflexió de futur, diuen el que esdevindrà aquí, el que els hi passarà a aquesta gent és que de seguida sobreexplotaran els recursos amb els que ara comercien i efectivament van ràpidament exterminar la llúdriga marina, van dir que s'incrementarà l'esclavitud perquè necessiten mà d'obra per curtir les pells, per produir coses que després puguin intercanviar. Van dir que l'impacte del comerç europeu i sobretot de les armes tindria una gran transcendència i de seguida van veure que l'alcohol i les malalties que ells identificaven amb malalties venèries, òbviament els mariners, doncs tindrien un gran impacte sobre aquestes poblacions. Efectivament, diguéssim, totes aquestes prediccions en certa manera es van complir directament. En aquesta pugna entre espanyols i anglesos, finalment, són els anglesos els que es van sortir guanyant, perquè penseu que efectivament l'imperi espanyol en aquell moment va de baixa i l'imperi anglès va cap amunt. I finalment són els anglesos els que s'aprofiten i els que estableixen la dominació sobre el territori, estableixen una sèrie de forts que en realitat eren no només
més forts per protegir-se, sinó llocs d'intercanvi, llocs comercials on rebien totes les pells del comerç i on intercanviaven pues, les bagateles o el ferro amb els indígenes. Heu vist que el 1885 s'estableix la colònia britànica, British Columbia, la província de British Columbia, i un any més tard ja arriba el primer antropòleg, l'antropòleg que de fet tindrà més transcendència en la literatura antropològica. I és Franz Boas, que ho descriu des d'una perspectiva del particularisme antievolucionista, qui parlarà per primera vegada d'aquesta societat caçadora complexa i que descriurà aquesta societat com una societat, bueno, com una sèrie de grups que formen part d'una àrea cultural diferent de més al sud de Califòrnia o diferent dels esquimals o diferent de les zones de les praderies, una àrea cultural de la costa nord-oest, però ell no defineix, perquè no ho pot fer, unes fronteres, una taxonomia, no està massa definit que siguin realment unes fronteres fixes o s'estava moguent, perquè també he dit que hi havia aquesta pugna entre les últimes societats indígenes entre si i que, per exemple, doncs, els del nord de l'illa de Vancouver exterminen a tota una part de la gent de l'est de la mateixa illa de Vancouver. Les fronteres no estan ben establertes i aquesta societat que veu Franz Boas s'està descomposant molt acceleradament. Boas identifica agrupacions etnolingüístiques i també parla, perquè era molt evident, de sedentarisme, de poblats grans, de poblats complexos, amb moltes cases. Fa èmfasi en la pesca del salmó, amb aquestes instal·lacions de pesca massiva del salmó, era pràcticament un aparell automàtic d'anar recollint salmons, només s'havia de construir les trampes i després anar tallant el salmó d'una manera molt, molt ràpida i de manera massiva. Hi ha altres també localitzacions permanents, però no tan sofisticades com aquesta que hem vist, i també parla de l'amagatzament del salmó com un element distintiu i important de la costa nord-oest. Hi ha molta pesca i per tant hi ha amagatzament, hi ha tècniques d'acumulació d'aquest salmó, a banda d'altres fonts de subsistència com la cacera de balenes. Però també Franz Boas li dona molta importància a aquesta estructura social, a aquesta estructura de classes, perquè per Franz Boas era una societat caçadora no típica i per tant li servia a ell per dir que no hi havia una generalització, que no es podia generalitzar les societats caçadores-recol·lectores. Aquestes eren societats caçadores-recol·lectores amb esclaus, amb aquesta institució del potlatch, on un cabdill feia acumulació de molta riquesa per després repartir-la per guanyar prestigi. I fins i tot arriben les autoritats arriben a prohibir això del potlatch, les autoritats angleses, perquè és antieconòmic. És a dir, va contra la filosofia que volien implantar d'aquesta societat capitalista de comerç, perquè no podia ser que una persona acumulés tot i després ho regalés. Això, evidentment, no ho fa cap banquer que se les doni de banquer. Aquest altruisme no existeix en el sistema capitalista. Bé, llavors ho van prohibir, van arribar a prohibir-ho. També parla de poblats fortificats i, com no, parla de la guerra entre la gent i de les famoses canoes de guerra que van ser objecte d'una pel·lícula d'un de les persones que recull la màxima quantitat de fotos, i una informació que, malgrat que no agrada molt als nostres col·legues canadencs, és una informació molt útil i que contrasta interessantment amb la informació de Franz Boas. Quin era l'estat de l'arqueologia? Molt ràpidament faré una síntesi de què és el que s'havia treballat allà. Els objectius de la història de l'arqueologia canadenca han anat canviant. En principi, fins als anys 70, podíem dir que tenen uns objectius de saber quin és l'origen dels americans, de la població nativa americana, i establir quina és la seqüència de cultures, com van canviant les cultures al llarg de la prehistòria americana.
Llavors estableixen un patró, com sempre fem la gent de cronocultures i arqueòloga, de tres, inferior, superior i mèdia, inferior, mèdia, superior, i en aquest cas doncs, el mateix. Estableixen unes primeres cultures caçadores-recolectores entre el 9.000 i el 5.500, unes cultures intermitges, on ja apareixen elements de costa i on apareixen elements de l'explotació del litoral i dels rius, i unes cultures més complexes, on apareixen elements suntuaris, on ja creuen veure l'emmagatzament del salmó i la pesca massiva del salmó. Finalment, hi hauria una altra fase de 500, aproximadament 500 de la nostra era, que hi ha molta evidència de guerra activa, i finalment el període, diguéssim, postcontacte, el període històric, on el que es veu és aquesta disminució catastròfica de la població a base d'una sèrie d'impactes de les diferents malalties europees que arriba a delmar la població i deixar-la en el 10% del que era. I està ben documentat a partir del moment en què hi ha documentació de com va baixant aquesta població. Els jaciments que han excavat els nostres col·legues, que havien excavat els nostres col·legues, es concentraven en zones molt, molt determinades. El jaciment de la costa central del Canadà, d'aquesta part, Namu, Bear Cove, i al voltant del riu Fraser, aquests serien els jaciments més antics. Després, a mesura que avança en el temps, hi ha més jaciments. Es comencen a trobar jaciments en la zona del riu Skeena, més al nord, en aquesta zona d'aquí, de riu Skeena, en les illes Carlota de davant, i continua tenint molta importància els jaciments de la part baixa del riu Fraser. Més tard, també, entre el 3.500 i el 2.200, es multipliquen els jaciments, però continuen centrant-se en aquesta zona, i en el moment de màxima expansió de l'establiment de la pesca del salmó, hi ha molta concentració en la zona del riu Skeena, és un riu molt important, molt carregat de salmons, i en la zona del riu Fraser, que òbviament també és el riu de salmons més important, on arriben a pujar anualment 8 milions de salmons, vull dir que és una quantitat important. Bé, els objectius, com he dit, dels nostres col·legues arqueòlegs canvien, i en els anys 80 la nova arqueologia americana s'imposa, hi ha professors que venen d'aquesta tradició arqueològica de la nova arqueologia, i el que s'intenta és trobar explicacions processuals i quines són les causes de que s'hagi arribat a aquest tipus de societat com la que està retratant Franz Boas. O sigui, què és el que ha esdevingut en la prehistòria i per arribar a definir aquests caràcters de societats complexes, de societats amb poblats permanents, de cases enormes, d'acumulació de salmó, que ens havia relatat Franz Boas, com s'ha produït això, quin ha estat el procés, per això arqueologia processual. I en aquest àmbit hi ha dues propostes, una que diuen que això s'estableix en tres fases, però que des del començament, des del 9.000 pràcticament, des del canvi climàtic, des de l'establiment de la temperatura actual, ja s'instal·la d'entrada la pesca del salmó i aquesta gent ja és així des del bon començament. És una instal·lació de cop. En quan hi ha salmons, ja la gent es llença sobre el salmó i ja comença a fer això. Una altra postura, poder més assenyada i més, des del meu punt de vista, més sostinguda, és que a cada zona es va produint d'una manera no absolutament sincrònica, que és un procés paulatí, però que no es començarà a produir-se això fins a fa 2.500 anys, que per tant és una cosa relativament recent. Penseu, doncs, al voltant de 1.400 abans de la nostra era, que s'establiria aquest patró que seria reconeixible en les cases, en el salmó, en la societat de classes i complexa.
El que estableixen, per tant, és, és un mix entre la literatura antropològica i les dades arqueològiques que tenen i sostenen que fa 2.500 anys abans del present ja existeixen o s'estableixen aquestes diferències d'estatus amb nobles, comuns i esclavatge que pot arribar al 20%, que malgrat tot no hi ha cap diatges estables, que és una societat per tant de rang en la qual hi ha diferències, però aquestes diferències no són necessàriament hereditàries, que hi ha, els poblats poden canviar molt, això òbviament és una dada antropològica, la gent no està fixada amb una fidelitat eterna al cabdill, sinó que si no els interessa se'n van i s'apunten a un altre poble o a un altre cabdill. I també conclouen que la guerra com a institució generalitzada no començaria realment fins al 400 de la nostra era, la guerra, diguéssim, generalitzada, com el que entenem guerra, no com a conflictes interpersonals, sinó com una guerra entre pobles interpoblats, no començaria sinó després d'un laps estrany que pràcticament fa desaparèixer totes les evidències arqueològiques entre el 300 i el 500 de la nostra era. És molt interessant aquesta dada perquè la gent que d'aquí entre el 300 i el 500 de la nostra era també passen coses, vull dir, hi ha un trasbalsament de la societat romana molt interessant que també ens afecta aquí. Bé, les explicacions són de dues menes, bàsicament funcional, és a dir, tot depèn dels canvis que hi ha hagut en el medi ambient, o bé perquè s'ha estabilitzat la costa després del canvi climàtic, o bé perquè hi ha problemes catastròfics en el riu Fraser. És molt fàcil que deixi d'haver-hi salmons en un riu si per exemple hi ha una esllavissada i talla la comunicació entre el lloc on els peixos fresen i la desembocada del riu. I pot ser que durant molts anys no hi hagi cap salmó en aquest riu Fraser. Això va passar quan van construir el ferrocarril que comunicava les dues costes del Canadà. Llavors diuen, bueno, pot ser un efecte d'un problema ecològic o bé pot ser un problema del creixement vegetatiu de la població. Unes altres explicacions, més de caràcter social, és que en un moment donat algú va inventar una tècnica que permetia conservar el salmó. No hi ha prou en pescar-lo, sinó que encara que pugin 2 milions de salmons en una setmana no els acabaràs mai. Si no tens una tècnica de conservació no serveixen per res aquests salmons. Llavors diuen, en un moment donat, 3.500 anys abans d'ara, algú inventa aquesta tècnica i aquesta tècnica es va estenent i això provoca aquest boom. O bé que hi ha, i això és una mica psicologista, un desig per part d'alguns individus de tenir surplus i fan que la gent comenci a treballar més i acumular salmó i a partir d'aquí aquesta gent espavilada o aquesta gent amb ànsies d'acumular van dominant la societat i van constituint aquesta societat. O finalment hi ha una competició que tampoc s'explica massa bé per què, per prestigi, i això fa el mateix, que hi ha gent que competeix per prestigi i arriben a produir aquesta societat de rang. També hi ha qui diu que quan es va acumular més gent, quan els poblats van augmentant de nombre de gent, cal organitzar-los millor i per tant és un problema d'organització, de necessitat d'organització i de que circuli la informació i això fa que hi hagi millor organització. Fixeu-vos que en realitat els nostres compatriotes espanyols que van fer les primeres explicacions tampoc estaven molt lluny d'algunes d'aquestes explicacions que donen ara els nostres col·legues arqueòlegs. Totes les explicacions aquestes bàsiques dels anys 80 giren al voltant de la importància del salmó. Fins al grau que algun col·lega ha dit que hi havia una salmonitis de la gent que fa arqueologia, que tot ho atribueixen al salmó, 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 i havia acabat tan saturat com els propis mariners espanyols quan els indígenes els donaven només salmó per dinar. Acabaven de salmó fins aquí i deien sí, Europa és un menjar, és una cosa exquisita, però aquí estem farts de salmó i volem patates. No?
Bé, finalment hi ha unes altres explicacions poder més modernes que ho atribueixen a aquest desenvolupament, a la necessitat d'organitzar els conflictes civils, la tensió de poders, la tensió entre grups, o bé directament a la necessitat d'intensificar no només l'explotació del salmó, sinó d'intensificar tota mena de recursos. El salmó, un altre tipus de peix, les balenes, tota mena de recursos disponibles. Els objectius en els anys 90 van canviant, passen cap al salvament, però les explicacions continuen bàsicament les mateixes. Actualment hi ha una revisió des d'aquestes últimes perspectives explicatives de les teories economicistes, de l'anàlisi del conflicte i una actuació de l'arqueologia acompanyant a les societats natives, i en realitat les mateixes explicacions que hi havia continuen sent les explicacions que encara avui es mantenen. Val, aleshores, la qüestió és, tenim els dos extrems amb una ecologia semblant. La nostra pregunta és quines són les raons de la diferència, per què d'un extrem a l'altre en un paisatge que és semblant, en una amplitud de territori, a la dreta tenim Terra del Foc, a l'esquerra el Canadà, veieu, és pràcticament la mateixa dimensió, val? Amb una sèrie d'organitzacions, de grups o d'agrupacions que també els trobem reflectits a la Terra del Foc, hi ha Selnams, Yamana, Lacalufs, Chon, hi ha una estructura semblant, i com veieu un tipus de paisatge que si us dic que és Terra del Foc us ho podeu creure, però no, això és el sud d'Alaska, la costa de la Boira, que la van anomenar, és un paisatge molt semblant als paisatges que podeu veure si us passegeu pels canals de la Terra del Foc. Per tant, en un ambient semblant, aquestes teories de determinisme ecològic són una mica problemàtiques. Tenim els mateixos tipus d'animals, el llop marí, tenim llúdrigues, tenim, sí, uns herbívors terrestres, a Terra del Foc també hi ha cèrvids. Algunes diferències, no tenim ossos a Terra del Foc, val, però l'os no és una cosa important dins de l'alimentació i de la subsistència normal. Tenim una cosa en comú, són societats que van amb canoes, tenim coses en comú. Hem remarcat molt les cases permanents de grans poblats de la costa nord-oest i les cabanes de la gent de la Terra del Foc, però aquests poblats de la costa nord-oest són poblats d'hivern, perquè a l'estiu també fan cabanes vegetals i cabanes aïllades que no són massa diferents tampoc de les cabanes Yamana. Tenim rituals, cerimònies de trànsit, d'iniciació femenina o masculina, amb màscares aquí i allà. Tenim balls aquí i allà. Tenim una cosa molt important, que és una preeminència masculina, un poder polaritzat pels homes en els dos extrems. Doncs amb tot això en comú, havíem de començar a replantejar-nos això, fer una anàlisi de la nostra pròpia perspectiva, una anàlisi crítica tant de la informació etnogràfica com de les evidències arqueològiques, que segueix una mica les pautes del que vam fer també a Terra del Foc. Havíem de veure si ens fiàvem o de quina font d'informació ens fiàvem, perquè sabíem que tant a Terra del Foc com a la costa nord-oest la gent que ho havia descrit eren tenien en comú que eren alemanys, homes d'origen alemany, gent que partien d'un enfocament de l'antropologia bastant semblant i que per tant des d'aquesta perspectiva podien descriure, podien tenir el mateix tipus d'esbiaix. Nosaltres havíem comprovat que Gusinde, Martin Gusinde, el que descrivia els fueguins, tenia uns esbiaixos molt importants, fruit de la seva pròpia educació, naturalesa i origen. Què passava amb Franz Boas? Ja havíem fet unes distincions lingüístiques i unes distincions ètniques. No necessàriament aquestes dues coses coincideixen.
quan analitzes on estan col·locades cada una d'aquestes entitats, veus que no sempre la ètnia correspon a l'idioma, i l'idioma és una part molt important per definir una nació, per definir una ètnia, com sabem molt bé aquí. Una cosa que havíem fet a Terra del Foc també la vam repartir aquí. Vam analitzar tots els materials etnogràfics recollits en els museus etnogràfics per veure quina era la inversió de treball, què és el que es materialitzava dels productes i dels productes de consum que havien utilitzat aquesta gent. Vam, per tant, analitzar tots els objectes, tots els processos de treball implicats en els materials que es podien quedar registrats arqueològicament. Vàrem veure els objectes de pesca, vàrem veure els hams, vàrem veure els instruments de treball de fusta, etc, etc. I després vam analitzar tota aquesta informació etnogràfica, però no només l'etnogràfica, sinó aquells primers contactes, aquells escrits dels espanyols que malauradament estan en espanyol i que els nostres col·legues canadencs no sempre han mirat, perquè no tots, o més aviat pocs, dominen l'espanyol. I per tant teníem aquí una informació interessant. També recordar que Franz Boas escriu els primers escrits en alemany, tampoc és que els canadencs dominin l'alemany, i per tant teníem una informació que no han tingut en compte els canadencs, però també teníem la nostra pròpia perspectiva, una perspectiva de trobar els tres peus al gat etnògraf. Evidentment, a part tot, trobem la importància de la pesca, però no només del salmó. I no només és un problema de la pesca, sinó que la pesca implica una enorme concentració i inversió de treball femení, una enorme inversió de força de treball femení. Per cada mitja hora que està un home treballant recollint salmó, una dona s'estava 3 hores processant aquest salmó. Per tant, si no hi ha aquesta feina de retaguardia, de conservació, no té cap sentit la feina de mitja hora dels homes. No només netejant el salmó, sinó a vegades fent un processament molt més complex, com és l'extracció de l'oli d'un peix que li diuen el peix candela, l'eulachon, que això era una tasca no només de portar combustible, sinó de pressionar, de treure-li tot el suc al peix per després fer una mena de botifarres que podien intercanviar, o uns contenidors de fusta que podien intercanviar. Per tant, la feina masculina darrere tenia una feina femenina que havia passat en segon pla per part d'aquestes descripcions etnogràfiques que insistien a la importància de la pesca del salmó, aquesta activitat masculina. La recol·lecció dels mol·luscs, molt important i molt recurrent, però no només hi havia recol·lecció dels mol·luscs, sinó que hi havia aqüicultura. És a dir, hi havia veritables camps on les dones estaven conreuant les cloïsses o les ostres. És a dir, formaven llocs especialment protegits on podien anar i controlar el creixement d'aquest tipus de recurs. Això és una cosa que va passar desapercebuda completament fins als anys 90, jo diria fins al segle XXI, per part de la gent que feia arqueologia i per part de l'antropologia. Es va descobrir per part d'uns geòlegs. La recol·lecció de fruits, important, però també hi havia horticultura, una horticultura molt important d'un tubercle que se'n diu Camas i d'un altre que se'n diu Guapato, i que hi havia veritables camps, també conreuats per les dones, amb irrigació, fins i tot amb irrigació, una cosa que es va descobrir arqueològicament quan van fer les instal·lacions de l'Olimpiada d'hivern a Vancouver. Al fer excavacions de salvament van trobar aquests camps amb aquestes canals de drenatge, i per tant aquí teníem evidentment una feina que havia passat, si no desapercebuda, almenys descrita només de passada per l'antropòleg, i només per parlar del tabac que havien conreuat una agrupació del nord de la vora del riu Esquina i una mica més al nord, el conreu del tabac, però conreuaven no només tabac, conreuaven també coses d'alimentació. Per tant, eren gent caçadora-recol·lectora, sí, però també tenien aquest altre tipus de pràctiques que se'n surt del que entenem com una activitat caçadora-recol·lectora normal, normalitzada.
tenim fotos d'aquesta activitat, però per uns espanyols, si no és blat o si no són patates, no és conreu. No s'havien fixat que el que estaven fent les dones allà no era recol·lectar, sinó que era plantar, cuidar a l'hort i recol·lectar després el fruit d'aquest treball que havien invertit en uns horts que estaven especialment cuidats, en llocs molt concrets, amb propietat per part de la dona, és a dir, de la casa de la dona. Sí, els homes treballaven la fusta, els homes feien canoes, feien les grans infraestructures de pesca, però, i aquí teniu una imatge de la canoa, la importància del treball vegetal és abrumadora. Les cabanes són esteres fetes de joncs que impliquen una feina enorme per part de les dones. La llenya és un recurs importantíssim, tot i que, evidentment, hi ha molta llenya a la costa noroest, però s'ha de transportar fins a l'assentament, s'ha de cuidar el foc, s'ha de posar el foc necessari per curar el salmó, per fer l'oli, etc. No és una tasca baladí, però és una tasca que també passa absolutament desapercebuda. Aquí teniu diverses imatges d'aquest complex processament d'horticultura d'immersió, és a dir, de plantes submergides, o bé de la recol·lecció de joncs, el tractament dels joncs, que implica una feina molt important. Per tant, crítica de l'etnografia. Primer, és una informació tardana. Frans Boas arriba quan està aquesta societat en descomposició. Fa servir històries que li transmeten els supervivents, la gent superviventa, bàsicament els homes supervivents, tot i que després intenta recol·lectar més informació, però és una informació d'última, és l'última informació. Ell diu que l'important són les llegendes, perquè en les llegendes és on es conserva millor les tradicions antigues i la vida, la forma de vida tradicional. Tenim també aquests problemes de desestructuració social que fan que aquesta imatge sigui una imatge esbiaixada i de l'últim moment. Per tant, és una etnografia que s'ha de sotmetre a aquesta crisi i a contrastar-la amb aquella informació de la primera gent que arriba, d'aquests espanyols que són els primers a arribar i als quals els hi sobta aquesta situació de les dones en aquesta costa noroest. Fixeu-vos que el que surt molt sovint retratat en les imatges etnogràfiques no és res més que una pintada d'anunci de la casa d'un cabdill d'aquests. Diu, ei, gent de Boston, comerciants de Boston, aquesta és la casa del cabdill més important, que us farà un bon negoci, que us farà un bon tracte de comerç. Ho escriu aquí a la façana amb un anglès així xurrigueresco. Per tant, les imatges que tenim etnogràfiques són imatges etnogràfiques de gent amb els vestits europeus, amb les cabanes europees, o bé cosa que s'ha reconstruït, com les imatges que heu vist abans del Curtis, d'aquest fotògraf que recull les últimes informacions. Per tant, repassant aquesta imatge de la costa noroest, diem que la pesca, però sobretot el processat intensiu i no només de salmó, és el més important, a la qual cosa s'havia d'afegir la maricultura, la horticultura, i que evidentment hi ha una diferència d'estatus, però que és un sistema que està sustentat bàsicament pel treball de les dones. Sense aquest treball de netejar el peix, de conservar el peix, que està a càrrec explícitament de les dones i que ha d'estar molt concentrat en un moment i en llocs molt determinats, això no hagués funcionat d'aquesta manera. Després, l'altra qüestió, la guerra. El fenomen és un fenomen arqueològicament recent. Les malalties és un fenomen recent i que desestructura completament aquella societat. La lluita pel monopoli comercial que intensifica l'esclavatge i que fa que la gent necessiti més esclaus per preparar més peix, per tenir més salmó, per intercanviar més. És a dir, el contacte amb els europeus genera una mena d'espiral que incrementa algunes tendències com això de l'esclavatge, que ja venien d'antic, però que en aquest cas s'incrementa molt més. Bueno, i fem un repàs també a l'arqueologia. Aquesta arqueologia que he dit que és un espai molt extens, hi ha dues universitats i hi ha un número d'arqueòlegs i arqueòlogues limitat
i hi ha forats en el coneixement importants. La cosa s'ha concentrat allà on hi ha un accés més fàcil, a la desembocadura del riu Esquina, a les Isles Carlota, perquè estaven buscant l'entrada dels primers pobladors d'Amèrica, en el riu Fraser i en l'illa de Vancouver. En el golf de Geòrgia i al sud de l'illa de Vancouver és on s'ha concentrat més l'activitat arqueològica. També hi ha una dependència molt gran de l'antropologia, l'arqueologia segueix molt a l'antropologia, però va trobant cada cop més una sèrie de divergències respecte a el que estava explicant justament l'antropologia. Vam participar i vam estar discutint amb els nostres col·legues una sèrie de jaciments claus. El jaciment més important i que ha marcat tota la història de l'arqueologia és el poblat d'Ocete, al sud de Washington, un poblat d'època protohistòrica, just abans de l'arribada dels europeus, que va estar segellat per una esllavissada de terra i diguéssim que és una arqueologia com de Pompeia, i va quedar tot immobilitzat i per tant tota l'evidència de la vida i de l'economia ha quedat immobilitzada i per tant dona molta informació, però és un poblat del 1700, de la nostra era, i per tant correspon molt bé a moltes coses del que van veure els nostres avantpassats que van estar allà. L'altre extrem, el riu Fraser, aquest jaciment de Glen Glows Canary, que vam estar inspeccionant, que ens dona unes dates antigues, hi ha enterraments, hi ha uns conquillers, i aquest tipus de jaciment és pràcticament idèntic al que trobem al que trobàvem a Terra del Foc. És uns conquillers de musclos, amb enterraments dins del conquiller, amb unes cabanes circulars, inclús amb uns fogars de còdols escalfats, com els que vam trobar nosaltres al jaciment de la Nassawaya. Per tant, realment entre 5.000 i 3.500 l'evidència arqueològica no és gaire divergent de la que nosaltres havíem trobat. Més recentment, després del 3.500, ja trobem un altre tipus de jaciments. Uns jaciments com aquest de Crescent Beach, conquillers de cloïsses, però amb cases, aquesta concavitat que veieu en la foto és una casa llarga, és la concavitat d'una casa llarga, i en els dos en els laterals té aquesta acumulació de residus que conformen aquesta concavitat, on s'ha recol·lectat intensivament cloïssa i altres mol·luscs i on s'ha començat la pesca, una pesca a poc a poc cada cop més intensiva. Són poblats de cases molt grans que s'alineen al llarg de la ribera del riu Fraser o al llarg de la costa. També a les illes del Golf hi ha jaciments molt importants. Aquest és el jaciment de Dionysio Point, un lloc estratègic en una de les illes del golf de Geòrgia, el que hi ha entre la ciutat de Vancouver i la pròpia illa de Vancouver. I aquí hi ha tot un assentament complex de diferents èpoques, un poblat de cases llargues, aquest que veieu a l'esquerra de la imatge, amb conquiller de cloïsses, un altre poblat una mica més recent, una necròpolis que es va continuar excavant, on van participar gent de la meva universitat en l'excavació, i que correspon a unes fases diferents d'ocupació d'aquest lloc. Aquí veieu, bueno, no es veu massa bé en la imatge, però aquestes acumulacions de conquiller de cloïsses al llarg d'aquestes concavitats que són les cases llargues que van paral·leles a la costa. En aquest jaciment de Dionysio Point s'han fet diferents cates per donar una imatge d'aquestes rengleres, de tres o quatre rengleres de cases molt llargues, de més de 40 metres de llarg, que diguéssim respon bastant bé al tipus de cases d'aquesta costa nord-est. Altres assentaments de la costa del Golf estan situats també estratègicament, alguns com aquest de Single Points, en llocs sortints. També veieu unes... s'ha fet radar de subsurface per veure com s'estructuraven les cases aquestes, excavacions amb extensió, que donen com a conseqüència la conclusió és que són aquest tipus de cases
que s'hi assemblen a les caces etnogràfiques, però això ja correspon justament a aquest moment de màxima esplendor o al moment justament posterior a aquell lapse que us he dit del voltant del 300 després de la nostra era. En aquest jaciment de Single Points és on es troben les evidències d'aquests jardins, per dir de manera d'aquests horts de cloïsses construïts amb barreres de pedra on la gent cultivava les cloïsses o les ostres. Altres jaciments d'aquest moment posterior als 500 ja tenen, com aquest de Cardale Point, un fossat, és a dir, ja són poblats fortificats, fortificats amb un fossat important com aquest que veieu en aquesta imatge, i que deixen una zona molt protegida, una península protegida, una punta protegida, o com aquests d'Alaska, o alguns poblats de riu endins, que van controlen el tràfic riu endins de les canoes, com aquest de Kitawanka Fort en el riu Esquina, que controla tota aquesta zona, tot aquest estuari, l'entrada des de l'estuari del riu Esquina, que és un d'aquests rius de salmons importantíssims, on hi ha això que veieu més, aquesta praderia entre els arbres, és una acumulació de conquilles, és un conquill enorme de cloïsses, i aquí veieu a mà dreta l'acumulació que representa, i entre el mig dels arbres, la concavitat d'aquestes cases llargues. Quan un arbre cau, doncs queden al descobert les conquilles d'aquestes acumulacions enormes de conquilles. Altres jaciments en els que vam estar mirant és aquest d'època de contacte, on ja apareixen elements europeus, però continua una mica la vida tradicional, tot i que es fan cases ja a la forma o a la manera europea, això està en el nord del Golf de Geòrgia. També riu endins hi ha un altre tipus d'estructures, estructures que representen tombes ben diferenciades d'alguna persona, de persones importants, però cases que no responen al model clàssic, cases que són cases subterrànies, que tenen una entrada pel sostre, aquí s'ha reconstruït amb una entrada lateral perquè els turistes no hagin de baixar pel sostre, amb una escala una mica precària, i que tenen aquest aspecte en el seu interior. És a dir, no és una uniformitat, hi ha cases llargues, hi ha cabanes petites, però també hi ha aquest tipus de cases subterrànies com les que també retraten algunes imatges etnogràfiques. I anem ja al final a les conclusions pròpies. I amb tot això, amb aquesta crítica a la imatge etnogràfica, amb aquesta revisió de què és el que saben els nostres col·legues i de la participació en aquestes excavacions per veure quin és l'estat i quins són els mètodes que fan servir, a quines conclusions arriba, intentarem o vàrem intentar arribar a unes conclusions pròpies. La nostra teoria general de la gent caçadora-recol·lectora és que aquesta gent depèn de l'equilibri entre la seva reproducció i la producció dels recursos, la reproducció dels recursos naturals. Per tant, han de mantenir aquest cert equilibri, que és el que va refrenant la societat caçadora, la recol·lectora normal. Com, per tant, encaixa aquest altre tipus de societat que aparentment no tenia aquest límit tan immediat com les societats de l'altre extrem del Pacífic? Com encaixa aquesta imatge etnogràfica a la nostra teoria general de contradicció principal? Com s'explica la divergència entre la Terra del Foc i aquesta costa noroest? Com encaixem aquest treball oblidat per tota l'arqueologia i la major part de l'antropologia de les dones i la seva tasca de reproducció de la societat com un element fonamental en l'enteniment de com funcionen les societats? Bé, si fem la comparació amb un quadre molt, molt senzill, a la dreta teniu la seqüència de Terra del Foc, a l'esquerra la seqüència del Canadà simplificada. Comencem d'una manera molt semblant. Durant l'últim moment del quaternari hi ha gent caçadora de megafauna, de fauna extingida, que la cacen amb unes puntes bifacials que en el nord anomenen clovis i que en el sud anomenen puntes de cua de peix, i això més o menys s'acaba d'una forma bastant sobtada quan s'introdueix l'eina màxima, que és el propulsor d'atzagaies,
i va rematada pel canvi climàtic amb l'establiment de l'Holocè al voltant del 9000. A partir d'aquell moment, tant al nord com al sud, la gent va a una economia, una subsistència poc especialitzada, aprofiten la fauna, que és com la fauna actual, la fauna que havia sobreviscut, i d'una manera poc especialitzada. Allà on hi ha més salmó, doncs aprofita més salmó, i allà on hi ha un altre tipus de recurs, aprofita més un altre tipus de recurs. I això tant en el nord com en el sud. Què és el que passa en el sud? Vam establir que hi havia una certa correlació en el 6500 entre una erupció volcànica del volcà Hudson i que la gent en aquella zona s'aboca a explotar d'una manera molt sobtada els recursos marins, els recursos del litoral. Havia mort probablement tota la fauna terrestre per l'erupció del volcà, les cendres els dipòsits de cendres del volcà, i la gent no veu que l'únic recurs que no està afectat és el recurs litoral, el recurs marí. 500 anys més tard passa el mateix a la costa nord-oest. Aquí hi ha un esdeveniment també catastròfic, hi ha un volcà que és el volcà Mazama, que llença cendres que estan documentades fins i tot a les illes aquestes del Golf de Geòrgia, però els nostres col·legues no han pogut establir aquesta correlació que nosaltres vam publicar per la Terra del Foc. Poder sí, poder no, però també 500 anys més tard que a la Terra del Foc la gent comença a explotar de forma més intensiva els recursos del litoral. I comencen igual, comencen explotant la pesca d'una manera poc especialitzada i els musclos. Els musclos és el mol·lusc de més ràpida recol·lecció, és el mol·lusc més disponible, el que t'has de mullar menys realment per obtenir una quantitat més gran. Això continuarà a la Terra del Foc fins al 4500 i hi ha una crisi, hi ha una interrupció, no sabem què passa allà, probablement nosaltres ho interpretem com un moment de sobreexplotació perquè el musclo té aquest problema, o sigui, el musclo té molt bé, és molt abundant, però tarda 5 anys a regenerar-se i si hi ha molta gent que està explotant i està vivint cada dia del musclo, arribarà a sobreexplotar aquest terreny. 500 anys més tard passa exactament el mateix a la costa nord-oest. O sigui, havien començat amb 500 anys de decalaix, però 500 anys més tard a la costa nord-oest s'acaba el musclo. I la gent s'aboca a la recollida de cluixes i a intensificar la pesca. I a partir d'aquesta intensificació de la pesca comença a haver-hi una divergència amb la Terra del Foc. A la Terra del Foc, després d'un episodi que no sabem el que ha passat allà, continuen amb el mateix que tenien, continuen recol·lectant els musclos. A la costa nord-oest no hi ha musclos i la gent comença a explotar la cluïssa i comença a intensificar la pesca. No és que no pesquessin abans, però ara pesquen cada cop més intensament. Comencen a pescar salmó o un tipus de peix que és molt abundant i molt gran, de roca, que el troben a pertot i, per tant, comença a desenvolupar-se una cosa diferent. Al voltant del 2500, alguns col·legues diuen que s'estableix a la costa nord-oest la possibilitat de conservar el salmó. Això ho identifiquen perquè veuen que no hi ha el cap del salmó. Si no hi ha el cap de salmó, sinó que pràcticament tot el salmó que troben són només la part del cos i la cua, per tant, diuen aquí hi ha hagut aquest processat que implica una conservació. S'ha començat a conservar el salmó. Molt poc temps després, veieu? Com hi ha una explosió d'aquest moment en què ja documentem les cases grans, la diferenciació, objectes suntuosos, diferenciació en les tombes, val? I al voltant de l'any 500, com he dit, hi ha una crisi, hi ha alguna cosa que peta, tampoc sabem què passa, alguns col·legues diuen ja com una mena de revolució interna, es anava acumulant la riquesa en mans de cada cop uns cabdills més importants, hi ha com una mena d'anarquia, de revolta interna i això s'extingeix, però no ho sabem. I no han establert encara quin és l'esdeveniment que ha passat aquí. Però molt poc temps després, hi ha molta rapidesa, la cosa reagafa allà on t'ho havia deixat i trobem exactament el patró que és molt semblant al patró que han descrit els etnògrafs, llevat d'aquest problema que hem dit, d'aquesta situació de crisi importada pels blancs.
Bé, per tant, fixeu-vos que a partir de la crisi del musclo, diríem, les dues costes divergeixen. Una continua tornant al musclo, que és la costa de Terra del Foc, i l'altra es fica en un camí que portarà d'una manera molt ràpida a una diferenciació realment de classes amb esclaus, que tindrà la seva crisi, però que molt ràpidament tornarà a estar on estava. Val? Per tant, quina és l'explicació que podem trobar aquestes crisis de mol·luscs, aquesta final del mol·lusc, aquesta aparició molt ràpida de la complexitat i de la conservació? El musclo, l'humil musclo, el col·locarem en el punt de partida comú d'aquestes societats. No haurem d'oblidar elements importants com aquests canvis sobtats, catastròfics, he parlat dels volcans, però aquesta zona de la costa del Pacífic Nord està molt sotmesa a tsunamis. Si vas a banyar et trobes aquest tipus de coses, si t'agafa un tsunami és culpa teva, perquè ja t'han advertit de que aquesta costa, i si són pobles que viuen al costat de la costa, doncs, evidentment un tsunami se'ls emporta, però han de tornar a reemprendre allà on t'ho havien deixat. No? Bé, què és el que hi ha en comú? Això, aquesta imatge. A la dreta teniu una dona de Terra del Foc, a l'esquerra una dona de la costa nord-oest. Si no poso la ratlla, no les distingiríeu. I això és el que, diguéssim, té de comú i de base de partida la importància de la dona en el manteniment, en la sustentació d'aquestes societats, però en el paper marginat que políticament i antropològicament també se'ls ha donat a les dones. Hem d'explicar això. Val? Hem d'explicar. Llavors hem de tenir en compte unes determinades premisses que les humanes tenen una enorme capacitat de reproducció, cada any poden tenir un descendent i això implica una capacitat de multiplicació importantíssima en poques generacions, que s'han de generar artificialment, és a dir, socialment, els mecanismes per mantenir aquest control o per dirigir en quina direcció estem o estimulant o restringint la reproducció, i que això s'ha de generar a base d'aprendre-ho en la prehistòria, i que en la societat llàmena tenim un control efectiu, i hem documentat un control efectiu de la reproducció, és a dir, una limitació de la reproducció, mentre que en la societat de la costa nord-oest tenim milers i milers de persones vivint en poblats. És a dir, hi ha una cosa fonamental, que és que la reproducció s'ha controlat de manera divergent. Val? Llavors hem de mirar com s'articula aquesta producció de béns amb aquest sistema de gestionar la reproducció. Aquests elements a considerar seria que el començament és pràcticament idèntic, és pràcticament sincrònic, que estan explotant el mateix tipus de recursos i que en un moment donat això entra en crisi en la costa nord-oest, també entra en crisi en la Terra del Foc, per tant hi ha un element comú en els dos llocs. I és un tipus de sincronia molt interessant. És a dir, si comença 500 anys més tard, acaba 500 anys abans, més tard, vull dir. Val? Llavors, aquest creixement, quasi, que diríem, és vegetatiu, sincrònic, és similar, és paral·lel, i l'entrada en crisi és paral·lela. Val? Aquest és el recurs crític, és a dir, el musclo és el menjar de cada dia, és el recurs que sempre està disponible, i per tant és el recurs que si no existia la societat podia quedar-se realment tocada. I aquest recurs, etnogràficament, evidentment, només etnogràficament sabem que era un recurs proporcionat, produït per les dones. I que els homes tenien com a activitat fonamental la pesca, que en un principi és un recurs secundari, i que si arriba a ser un recurs fonamental no ho és si no hi ha aquesta tasca, aquest processat imprescindible que vindria després i que estava en mans deixada a la mà de la dona.
Llavors, si realment en el 3.500 tenim aquesta crisi del musclo per sobreexplotació, quines eren les alternatives? Perquè hem vist que a Terra del Foc la gent després de la crisi torna a estar allà on estava. I llavors per què a la costa noroest no passa el mateix? I quines alternatives tenien, quines eren les alternatives possibles a la costa noroest? Bueno, hi havia uns recursos secundaris al musclo, hi havia els mol·luscs de platja, però no és el mateix. És a dir, anar a buscar cloïsses vol dir anar cloïssa per cloïssa, ficant-te a la sorra, anar buscant on està el forat i anar arrencant una a una. Això és molta més feina que arrencar tot un de musclos. Vol dir que si era feina de dona, era un increment de la feina de dona molt considerable. Una altra possibilitat, incrementar la cacera de cetacis. Per això implicava unes canoes una mica més, unes tècniques més sofisticades, una tecnologia que tardaria a desenvolupar-se i que, per exemple, la Terra del Foc només la coneixem en època europea. No tenim cap constància en època preeuropea que existissin arpons que poguessin acabar amb les balenes. És a dir, requeria un desenvolupament tècnic important. Incrementar l'explotació de vegetals. Un altre cop estem en mans de les dones. Es podia recol·lectar, però es podia fer aquesta horticultura intensiva, a poc a poc intensificar la producció natural de cames o la producció natural de guapato, incidint i treballant més aquest tipus de recursos. La pesca, òbviament podíem incrementar la pesca, era una bona solució, hi havia l'experiència prèvia, aquesta gent ja havia estat de recol·lecció de musclos, ja havien pescats, i era un recurs que no s'esgotava. 8 milions de salmons no se'ls acaba fàcilment ningú. Un poble de 1.000 persones no se'ls acaba, evidentment. Però per fer-ho útil calia aquest altre complement, calia conservar-ho, perquè tots els salmons passen en una setmana. I si encara que pesquis els 8.000 salmons, acabarien podrits, no serveix. Per tant, necessitàvem aquesta concentració de mà d'obra pel processat. Necessitaven desenvolupar-se aquestes tècniques de conservació i algú que... Però fixeu-vos que justament estem exigint vegetals, estem exigint cloïsses, una intensificació, un major nombre de dones. O sigui, més mà d'obra. Necessitem més mà d'obra. Més mà d'obra femenina. I aquest és l'embut. Aquest és la societat caçadora-recol·lectora, amb la seva estratègia tradicional, no pot avançar en aquest sentit, perquè no és qüestió de quants pesques, sinó quants aconsegueixes conservar en aquesta setmana abans que s'espodreixin. I per tant, requeria augmentar la treball femenina. Però si augmentes la força de treball femenina, és a dir, si en comptes de practicar, per exemple, l'infanticidi femení o restringir el nombre de dones, el que fas és augmentar el nombre de dones, augmentes la força de treball, la quantitat de gent que treballa, però entres en aquesta espiral. Quantes més dones, més gent, més demanda. Quanta més demanda, més necessites. Quan més necessites, necessites més dones. I és aquesta espiral la que, segons la nostra teoria, explicaria com es produeix aquesta divergència d'una forma tan ràpida. És a dir, com... aquesta qüestió que venia històricament, en un moment donat hi ha un petit canvi i entre les alternatives que hi ha es tira per aquesta alternativa que implicarà una espiral de creixement demogràfic, una espiral de complexificació social, una també de guerres per apoderar-se d'aquesta mà d'obra. Quan no hi ha prou dones, agafen un esclau masculí i li fan fer una feina de dona. I això és molt interessant. És a dir, els homes capturats i esclavitzats no són homes. Per tant, poden fer una feina de dona, contribuir a les tasques que fan les dones. I per tant, diguéssim, és una part d'aquesta espiral que produirà aquestes guerres, que intensificarà l'esclavatge, que acabarà intensificant-se moltíssim quan, a més, els europeus demandin peix, perquè qui preparava les peix? Les dones. És a dir, quan els europeus comencen a dir...
peix de castor, porteu peix de llúdriga, caçar-les és fàcil, poses les trampes i les vas recollint, els bitxos congelats els vas recollint, però després s'ha de curtir això i és molta més feina. Per tant, tenim documentació de que van a buscar, la gent del nord va buscar dones, fan ràtzies, les busquen a Oregon i les porten fins als atapascanos, que eren els que estaven donant les peix de castor als europeus. Vull dir que hi ha realment aquesta dinàmica que, segons el nostre entendre, fa possible entendre la violència, entendre aquesta equalització. Si un grup comença amb aquesta espiral, veieu, els altres grups o s'encomanen de l'espiral o s'acaben. Llavors és una mena d'ataca que s'estendrà d'una manera molt ràpida des del nord dels Estats Units fins al sud d'Alaska. I els europeus no faran res més que intensificar aquesta dinàmica. Nosaltres li vam anomenar això la hipòtesi del xinès de ferro. Els nostres col·legues no estan massa contents d'aquesta denominació. El xinès de ferro és aquesta màquina. Quan europeus van instal·lar les ambaixadores de salmó, no van tenir prou amb la mà d'obra femenina indígena i van començar a importar mà d'obra japonesa. Les japoneses sabien de netejar el peix i eren boníssimes treballadores per les canneries, les ambaixadores de salmó. Importen moltes japoneses per treballar en les ambaixadores i, clar, evidentment, li diuen xines, no? Perquè el que si tenien els ulls d'aquesta manera eren xines, i quan els xinos estaven treballant realment en la construcció del ferrocarril, que era una altra història. Val? Llavors, realment, com no tenen tampoc prou amb les xineses, inventen aquesta màquina que ho fa automàticament. I en el llenguatge col·loquial el van anomenar el xinès de ferro, perquè feia la feina de moltes japoneses, de moltes xines, d'una forma automàtica. És el moment, realment, quan es produeix l'exhauriment del salmó. És a dir, només quan arriben els europeus i instal·len aquestes superinstal·lacions mecanitzades és quan comença a declinar realment el salmó. Per tant, diguéssim, en una primera instància, el límit d'aquesta societat de la costa nord-oest estava justament delimitat per la quantitat de dones i per aquesta espiral realment en l'organització. Per tant, com a conclusió diria que i a les explicacions determinístiques i ecologístiques o cultural dels nostres col·legues processuals, pensem que hi ha una altra explicació alternativa possible, una explicació que té en compte aquest procés històric, és a dir, no és el moment final el que expliquem, sinó que intentem explicar el procés històric, jerarquitzem quines són les causes més importants, tenim en compte que existeixen factors com això d'un canvi climàtic sobtat, d'un volcà que pot detonar un canvi o una situació límit, la pot portar cap a un costat o cap a un altre, i sobretot incorporem l'anàlisi de la reproducció com un element causal i definitori en la nostra història. Bé, acabaria dient que ja s'ha esmentat ja alguna referència bibliogràfica, aquest llibre que vam editar l'excepció i la norma, juntament amb aquests col·legues arqueòlegs del Canadà amb els que havíem estat treballant en tots aquests mesos que vam estar allà. També hem publicat en alguna revista nostra del Museu Marítim aquestes conclusions i hi ha alguns altres articles que també estan disponibles en la bibliografia general. Voleu, acabo amb un epíleg, que és el que trobareu avui a la costa nord-oest. A la costa nord-oest la gent va acabar d'aquesta manera. Aquí a la dreta veieu les japoneses treballant, a l'esquerra les natives europeïtzades, comerç en aquests mercadillos o convertits pels popes russos a Alaska abans que la venguessin als Estats Units. I avui dia trobem una mena de resurrecció, a vegades inventada, com en aquest cas, on es troben el pop bou, es troben gent
perspectiva d'arreu del Nord-Amèrica, però, com veieu, reinventant-se una mica la realitat, i altres una mica que conserven una mica més la tradició local, com en aquest poliesportiu on estaven celebrant la dia dels pobles indígenes, la gent de Prince Rupert Harbor. Bueno, em sembla que us he esgotat la paciència, i amb aquesta fulla de tardor del Canadà voldria acabar, i estic disposat a, si teniu alguna observació o algun desig d'aclariment, a contestar les vostres preguntes. M'ha semblat, bueno, una presentació magnífica, vull dir, realment m'ha encantat la comparació dels dos extrems, perquè hi ha cops una visió més àmplia et dona més bons resultats, i bueno, en certa manera és un resum que és el poder transformador de les crisis, no? Davant de situacions així, bueno, perquè és la diferent resposta a una crisi el que provoca un canvi de model social, vull dir que això crec que és important. Per tant, totes aquelles teories ja no tan sols, fins i tot difusionistes i tot això, que ja estaven amb força desprestigi, ara queden totalment, en aquesta conferència queden totalment desfetes. Per tant, jo crec que l'aportació és interessant. És veritat que, a veure, aquesta comparativa a mi m'ha deixat impressionant, no? Els resultats que hem tingut, l'anàlisi que heu fet. Era això, una constatació del que hi ha hagut, que m'ha quedat impressionat. Després, dues coses petites de preguntes. Això és de formació professional, per exemple, de les primeres imatges que has posat, una era una punta de base fesa o no? Una punta de base fesa? Sabràs o no? Em sembla que no. És que m'ha semblat que tenia una mica d'ombra allò per... Sí, hi ha els arpons que són com tenen una punxa, val? I llavors li enganxen el que seria una gegalla biselada, que diguéssim que és el que fa la retenció de l'arpó. O sigui, és una punta que pot ser de fusta o que pot ser de pedra fins i tot, val? Llavors la cosa així és la base fesa va al revés, diguéssim, perquè actua després com a pinxo, entens? La base fesa és el bisell que s'enganxarà amb la punta per fer la retenció de l'arpó. Una altra cosa que també és curiós, perquè l'escala que he vist a dintre d'una de les edificacions aquelles que has presentat és la mateixa escala que pots trobar en piles carboneres, per tant és un model, diguem, d'escala que diferents estan reproduint en diferents èpoques, i suposo que en entorns que poden ser, o en funcionalitats que poden ser paral·leles. Clar, on hi ha un tronc d'arbre important, el més fàcil, tot i que no sigui adequat pels turistes. Sí. El de la crisi jo crec que sí, que és interessant, vull dir, sí, és el període interessant. Ara també pot ser que la crisi s'acabi amb la societat perquè no hi ha una reacció adequada, o perquè l'estat d'estrès d'aquella societat o el tipus d'organització social sigui totalment tan reaccionària que la crisi el que provoqui sigui justament jo penso que, per exemple, és l'explicació del final de la gent de la Terra del Foc, i com ja vam explicar, és que arribant els europeus amb les malalties, i com té estratègia de restringir la reproducció, s'extingeix aquesta gent. A la costa nord-est això no passa, perquè parteixen d'una població no de 3.000, sinó de 30 o de 300.000, i encara que morin el 90%, queda prou gent com per reagafar i remuntar una mica la demografia. I es veu, realment, com des de les vacunacions, en el moment en què entra la vacunació contra la verola, torna a pujar la demografia dels natius.
adolescents, malgrat que estan marginats, que estan, en fi, alcoholitzats, bla, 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 tota aquesta problemàtica que continua, malgrat això, estan remuntant la població. Però justament perquè tenien una estratègia de no restringir la reproducció. Sí. Sí, volia fer una pregunta. La conservació del salmó, què és? Salat, secat o...? Secat i o fumat. Fumat. Secat o fumat, sí. Depèn de la zona, és més sec. Per exemple, a l'interior del riu Fraser és una zona molt seca, llavors es pot secar molt fàcilment. En les zones més humides probablement fumar, però primer s'ha de netejar, és a dir, s'ha de treure el cap, s'ha d'obrir, eviscerar, partir així per la meitat, netejar l'espina i penjar-ho. Ja heu vist les fotografies una mica de la quantitat de peixos que hi ha allà penjats. Ja, quan heu vist la imatge dels catalans allà dins, tot el sostre estava ple de peix penjat, que s'anava fumant, clar, de forma natural. Aquí a la zona aquesta de la costa noroest, que quan va dir que com una imatge que feien el cultiu de muscles, em sembla? Sí, no? De cloïsses, sí. O de cloïsses. I d'ostres. És que es veia, ai, ostres, es veia sobre terra, vull dir, això suposo que seria, o és que el nivell de l'aigua ha baixat o alguna cosa. Era marea baixa. Ah, marea baixa. Clar, hi ha marea important allà i quan la marea puja queda completament inundat i amb la marea baixa queda enfangat, diguéssim. Sí. Llavors la foto de Single Point em sembla que és una marea així com intermitja, però sí. Estan abandonats ara. Clar. Ara l'aqüicultura d'ostres que es fa ja es fa en plan industrial com la d'aquí, ja no existeix això. Ja dic que es va descobrir perquè van fer una anàlisi geològica de la costa i el geòleg que ho estava fent diu això no és natural. Natural. No, això és antròpic, això ho ha fet la gent. Ostres, doncs hi havia ostres. I els textos dels espanyols fins on arriben de tota aquesta panoràmica? Pues, pràcticament des de 1774 que comencen a passar per allà, perquè són els diaris dels capitans, a vegades són diaris clandestins d'algun oficial de bord que fa el seu diari clandestí, i arriba fins que els espanyols marxen d'allà perquè els hi passem els espanyols els hi passen el domini als anglesos. El 1800 hi ha un conveni, hi ha el Vancouver pel mig i llavors firmen la cessió de la costa del Pacífic cap als anglesos. I s'ho queden els anglesos i ja no hi ha espanyols allà. I els catalans estan 3 anys. Ah. I la descripció és una descripció acurada sobre Bueno, hi ha capitans que els hi sobta més una cosa, hi ha altres que escriuen més sobre un altre tema. Aquest Mociño que us he comentat és un llibre sencer i ho relata amb molta precisió. I clar, en algun cas eren observacions molt subjectives, però en altres casos aquests capitans com no, diguéssim, no estaven involucrats tampoc en una política concreta determinada i tal, pues, ho descriuen bastant bé, ho descriuen d'una manera que deixen moltes coses amb el Boas. El que passa que probablement no estan tan condicionats per una posició metodològica i teòrica tan forta com el Boas. Serien molt més empiricistes, molt més descriptius. Llavors, si ho analitzes, veus que què és el que hi ha darrere, o el que he explicat jo del canibalisme. És cert que està documentat que hi havia unes sectes, uns clans secrets, unes societats secretes que es deien caníbals, i de la gent noble, de la gent, diguéssim, que tenia el control, hi havia
unes societats secretes caníbals i unes altres societats secretes de menjadors de gos. Ara, fins a quin punt era real o era per fer por i per mantenir el control sobre la política dels comuns i sobre la política de la gent normal. Llavors, un capità descriu que li porten una mà i un tros de braç i tal, i que escàndal, no? Hi ha altres capitans que diuen no, això és mentida, perquè he entrevistat a un altre cacic que m'ha dit que això no era veritat i és que si fos veritat no podríem fer comerç amb aquesta gent perquè tindríem prohibit fer comerç amb aquesta gent. Llavors dius, hi ha l'interès, la morbositat per part d'un, però hi ha l'interès per part de l'altre i llavors entremig hi ha l'existència d'aquestes societats secretes indígenes i reconegudes pels mateixos indígenes que parlen de societats caníbals i de societats que no era el general, eren societats secretes de la gent que sostenia el cacic i que era el noble. Sí.